jo vaig descobrir una cosa en el rodatge, que és que el Carducci mira l'Anna i quan la mira sap què li passa. Perquè és veritat que parlen molt poc, però l'ajuda en moments molt decisius de la seva vida. Quan ella decideix separar-se, el primer que li ofereix un lloc per anar a viure és el Carducci. Fa això no? Té de tot, com un petit iot. La vaig comprar el 92 per fer-ne un petit saló de massatges mòbil. Vaig instal·lar la Vila Olímpica als aparcaments de la platja. Al principi tot anava molt bé. Vaig repartir publicitat, sobretot a l'ambient. Els tres primers mesos, el 50% de la clientela era gay. Els quatre, el 90%. I ja m'havia enrotllat amb uns quants clients. Carducci. Al cine, com que costa tant la càmera a la cara del lector, està tan a prop que no cal explicar-ho en paraules. Moltes vegades és més les petites coses, els petits dubtes, respiracions, no? Voler i no voler, i això s'explica molt més sense paraules que en paraules. Des del punt de vista interpretativo es muy gratificante, pero al mismo tiempo es complejo porque sin hacer ni un solo gesto ni nada tienes que expresar una serie de emociones. Estan pensades ja del guió i a vegades doncs has d'entrar en aquesta forma que està escrita, no? Aquí mira, ell reacciona, l'altre ha interpretat que no sé què, i una cosa és dir-ho, i l'altra és passar, per transitar per tota aquesta intenció escrita i donar-li vida. I això a vegades és difícil. És difícil que no quedi massa explicat, no? Que no quedi una mica com teatral. Una mirada sobre esa mujer y sobre esa situación que él está viviendo. Él mira sin entender nada de lo que ve. Tenia la possibilitat que el Bayer fos o Fernando Guillén, amb aquelles cares que posa, que trobo que enriquia molt la història. M'agradava aquell autisme del personatge que presidia doncs, tot el sexe i tota la relació i el creixement d'aquesta història entre el Giró i l'Anna. El voyeurisme sempre m'ha semblat com molt atractiu, no? I en el fons els directors som una miqueta voyeurs, també. No? Ensenyem la nostra... I aleshores el que ens dediquem és ensenyar la nostra mirada a l'espectador, no? Vale, marxem, paraigua fora, Marina. I... acció! A mi m'agraden els actors, no? A mi m'agrada molt anar al teatre i un dia me'n vaig anar al Nacional i vaig veure una obra amb un teatre fantàstic que se'n deia La dama de Reus i que la protagonista em vaig quedar de pedra, que era la Maria Molins. Aleshores vaig fer un càsting i vaig demanar que vingués ella, no? I jo tenia molt clar que era ella, no? Em vaig veure tres o quatre més que també ho haurien fet molt bé, però en el fons va ser en cu de fudre, no? Allò amb aquesta actriu, és allò que estava com penjat per ella perquè tenia molt clar que era ella. No? Per mi ha sigut una experiència molt, molt interessant. És un personatge que al viure tota la seva experiència vital, tot el que ha viscut a Àfrica i tot el que està vivint, no ho exterioritza molt, és una persona, és un personatge d'aquests que a mi m'agrada construir, que són més interiors, que no s'expressen molt amb la paraula, i ho fan més a través de l'observació i a través del silenci. Jo em vaig quedar penjat amb aquesta dona i realment crec que amb la pel·lícula acabada que l'aguanta tota de baix perfectament i que la tia es col·locarà amb aquesta pel·lícula perquè hi està molt bé. I ha fet un treball que realment s'ho ha treballat molt. Jo havia vist Albert Pérez no l'he vist treballar massa, però l'havia vist a la sala Beckett fent precisament Barcelona Mapa d'Ombres. I és el lector que em va agradar més del repartiment. I és de les coses que m'ha posat més content d'aquesta pel·lícula, perquè trobo que hi dona una credibilitat enorme.
Al Fernando hi ha una cosa que sempre li hauré d'agrair amb aquesta pel·lícula, que és que ell em va descobrir el personatge, perquè el personatge el tenia allà i no el tenia massa clar. Però ja al leer el guión me quedé fascinado con el señor Arcadi. I sota vaig pensar, collons, i aquest per què vol fer aquest paper? Saps, me'l vaig mirar i vaig dir, hòstia, clar, o sigui, aquest paper és molt bo, no? És un personatge que estamos creando conjuntamente y eso pues, siempre es una satisfacción. Aquest paper per un actor de veritat ens pujarà molt i el Fernando l'ha fet pujar d'una forma increïble. El Boris és una persona que té molt a veure amb el cinema perquè ell ha fet molts guions. Son pare havia sigut el fundador de la Cinemateca de Venezuela. Allà m'hi havien fet una retrospectiva a mi, a Caracas, i aleshores realment li vaig enviar i li va encantar el guió. Me llamó por teléfono y yo estaba bastante cerca, apenas colgamos ya estábamos reunidos para hablar y la verdad que bueno, yo manifesté pues que realmente yo no soy un actor, que tengo esta voz, que no tengo ningún tipo de instrumento ni de elementos para crearme ningún tipo de personaje. Però Ventura insistió i dijo que ell podia fer de mi un actor. I a mi em sembla que és una cosa molt simpàtica per la pel·lícula, que sigui el Boris, no? ¿Y a usted cómo le van las cosas? Depende de cómo se miren. No hace mucho le di una paliza a un hombre que me ponía histérica. Y ahora mismo me estoy jugando el puesto de trabajo por otro que no sé ni cómo se llama ni si... No me gusta nada lo que estoy escuchando. ¿Por qué? Perquè vostè està enamorada. Jo crec que el que trobarà la gent amb aquesta pel·lícula són uns secundaris esplèndids. Com a les grans pel·lícules americanes dels anys 60, no? Que tots els secundaris eren esplèndids, doncs aquí els secundaris trobo que estan molt bé. Vull dir que l'Òscar Rabadán, el Pere Eugeni Font, la Mercè Pons, el Marc Artes, l'Anna Escona, l'Oriol Tramvia, que accepten fer papers de secundaris perquè ells són grans actors. És el tipus d'actor que a mi m'agrada, que és el tipus d'actor sòlid, seriós i que et fa la composició que tu li demanes del personatge. Recordo que el primer dia que ens vam trobar em va dir alguna cosa que em va agradar molt. Em va dir, jo sóc responsable de la pel·lícula, però tu ets responsable del personatge. I això és molt maco, perquè d'alguna manera el director el que t'està dient és treballa tal, fes-te el teu, fes les propostes que vulguis i a partir d'aquí doncs, jo t'ajudaré, evidentment. I sobretot es tracta de parlar-ho molt i d'explicar molt el que vols fer. Perquè moltes vegades vas a veure una pel·lícula i trobes amb un gran actor absolutament perdut en una seqüència. I dius, i per què aquest gran actor, aquest Laurence Olivier, està perdut aquí dintre? Doncs segurament perquè el director no li ha sabut explicar el que necessitava d'ell. Quan jo em sentia perduda com a actriu, ell m'ha donat una indicació i de seguida m'hi ha agafat. Aleshores jo crec que ha sigut un esquer moltes vegades en aquest procés de treball per mi. Jo havia treballat ja a l'Anita, molt còmode, molt tranquil, està bé perquè et dona un marge de llibertat, de respecte per l'actor, i això sempre és gratificant, no? I dona possibilitats d'anar un pèl més enllà, no? Amb el que vulguis aportar tu sobre el personatge, no? Perquè si un bon actor li expliques, ell t'ofereix la seva tècnica i el sentit del que està fent al servei de la pel·lícula, que tu és el que has de controlar com a director, no? Ella es puja a sobre i el redueix abans de que ho marxes, no? I sí, en una apartada. O sigui, ho hem fet dues vegades, no, això? Sí. Tu vens una tercera i d'això així, jo mig caig, no? Aleshores, això ja mig se'm redueix. No. Au! Aquí. Jo puc apretar aquí. Sí. I li puges a sobre. Hi ha moments que ho notes, sí, com a actor notes, dius, vale, ara ha sigut just, i dius, ara no hi confiava i ho he fet massa gran i segur que ha quedat massa evident, no? I després dius, vale, no, fem una altra, perquè això amb l'aventura, ell té molta vista i és molt mil·limètric amb això, i com que sap perfectament el que vol abans, perquè n'hem parlat molt i ell ho té claríssim, no? Una de les coses bones de l'aventura és que té tot superplanificat, i, bueno, molt estudiat i té molt la pel·lícula al cap abans de començar-la, té tota sencera, no?